començat l'assignatura de Biologia 2, que és una assignatura de primer de grau, em vaig donar compte que els alumnes anaven molt perduts a les pràctiques, perquè clar, són de primer i tot just arriben a la facultat i no tenen ni els conceptes ni la capacitat de moure's en un laboratori. I llavors vam pensar que perquè això no fos així, doncs el que podíem fer és canviar el sistema d'avaluació, de manera que ells estiguessin concentrats en aquell moment en la pràctica que nosaltres estàvem fent i, a més, com que els professors també estarien amb més ganes, perquè al haver-hi un canvi, a fer una innovació, doncs faríem que tot el conjunt potser fluís una mica millor. El nou sistema d'avaluació el que consisteix és en enviar als alumnes mitjançant un aparell electrònic, amb mòbil o amb portàtil, unes preguntes que ells poden contestar al moment i llavors nosaltres també rebem al moment la resposta. I això ho fem immediatament després de la pràctica en comptes d'esperar-nos unes setmanes, que és el que es feia normalment abans a l'hora d'avaluar. La gràcia està en que, com que rebem les respostes immediatament, podem comentar-les després, una vegada les rebem totes, sobretot les que més alumnes han fallat, les podem comentar in situ i així els alumnes reben un feedback que és molt positiu. Les conclusions d'aquest canvi que hem fet, d'aquesta innovació, són totes positives, perquè, per una banda, els alumnes treuen molt més bones notes, hem passat d'un 23% de suspesos a un 3%, estan molt més motivats, perquè vulguis que no, aquest sistema d'avaluació en mòbils sempre és més atraient, i els professors també estem molt més motivats. I el més positiu de tot és el feedback que et permet aquest sistema. L'any 2005, a la Facultat d'Educació de la Universitat de Barcelona, va començar a impartir-se el màster d'entorns d'ensenyament i aprenentatge amb tecnologies digitals. Aquest era un màster semipresencial, però a partir del 2015 l'estem impartint només de forma no presencial o, si es vol, virtual. I això ho vam fer-ho per dos motius. En primer lloc, per coherència amb el propi contingut del màster, i en segon lloc perquè vam trobar una eina, un entorn que ens possibilitava la realització a totes les assignatures del màster de sessions virtuals síncrones. O sigui, un dia i una hora concret, tots els alumnes del màster, que siguin d'aquí o de qualsevol lloc del món, es connecten amb el seu ordinador, es crea una aula virtual on poder explicar i escoltar o tot allò que sigui necessari dintre de la gestió d'una assignatura. Dins del màster hi ha una assignatura que es diu Tecnologies Emergents i que el que busca és encuriosir l'alumnat per descobrir noves tecnologies que encara no han estat aplicades en el món educatiu o de forma molt incipient. Com que necessitem que cadascun d'ells provi dispositius, software, aplicacions a casa, cadascun d'ells, vam crear els autotallers, que era una forma com de guiar-los per pistes inspiradores que els ajudessin a entendre què era aquesta tecnologia, com ha estat aplicada i com de madura o immadura encara està. Aquesta part és una primera part, la segona va acompanyada d'unes trobades síncrones amb l'eina de videoconferència que el que ens permeten és trobar-nos tots plegats i discutir quins beneficis pot aportar a mitjà o a curt termini aquesta tecnologia a les aules, analitzar pros i contres de la maduresa o la immaduresa de la tecnologia i pensar com pot ajudar a dissenyar projectes educatius per cadascun dels nostres entorns laborals. Els resultats de la innovació són positius, els alumnes així ens ho fan saber en termes de satisfacció del que han après, tant a les enquestes oficials com de forma més informal, i jo n'estic satisfeta en termes dels resultats de l'aprenentatge, de com de profundes són les reflexions que fan. Les verteixen en un document final, que diem el mapa d'impacte, on fan constar què han provat, fins a on han arribat a nivell TIC i les reflexions pedagògiques que els han suposat. Les tecnologies els han de suposar, avui i al llarg de la seva vida professional, una eina per anar millorant i per anar innovant en la seva professió. I aquesta sistemàtica és important i és fruit també de l'assignatura. La Universitat Pompeu Fabra va decidir fa 3 anys
formar part d'una xarxa d'universitats UNUS. Aquesta xarxa el que es compromet és a crear assignatures que expliquen l'empresa social. Això s'ha desenvolupat des del Departament d'Economia i Empresa i en concret des de la Facultat de Ciències Econòmiques i Empresarials, i el que s'ha fet és dissenyar una assignatura per tal que els estudiants aprenguin el que és una empresa social i aprenguin a crear-la i que sàpiguen gestionar-la. I es va pensar que una manera adient podria ser utilitzar el blended learning. El que es va fer és fer una assignatura optativa per adreçar el tema de l'empresa social. I tant hi podien haver estudiants d'economia com d'altres graus, de humanitats, d'enginyeria, tothom qui volgués podia fer aquesta assignatura. Llavors es va omplir, va tenir molt èxit. L'objectiu d'aquesta assignatura és que els estudiants desenvolupin un projecte d'empresa social. I paral·lelament es va fer un MOOC, un Massive Online Open Course, d'una durada de 4 setmanes. I per fer aquest MOOC també es van desenvolupar més materials, es van desenvolupar vídeos, es van desenvolupar activitats que es poden fer online, etc. L'objectiu va ser intentar combinar el grup presencial amb el curs online. Els resultats han estat satisfactoris. Els estudiants en una enquesta que vam passar van dir que estaven molt contents amb l'experiència. El fet d'utilitzar el MOOC va permetre que els estudiants avancessin materials fora de l'aula, deixant més temps a l'aula per fer activitats més participatives, i també els estudiants van poder interactuar amb gent d'arreu del món. En comptes de ser tothom de Catalunya i tothom de la mateixa edat, doncs van poder interactuar amb gent de diverses edats i de tots els continents del món. Jo penso que en el futur és clau poder utilitzar aquest tipus de tecnologies per oferir més flexibilitat i diversitat a l'aula.